Bueno, gràcies per venir, benvinguts, benvingudes. Jo soc l'Anselm Bossacoma, porto l'oficina d'acció Silicon Valley. Tres temes. Per què hem decidit parlar d'aquests tres temes? Empresa, inversió i immigració als Estats Units. Perquè és un tema que en aquests moments ens trobem que moltes empreses, emprenedors, estan anant als Estats Units, estan anant específicament a la costa oest, i es troben amb moltes problemàtiques. Llavors sembla ser que hi havia una desconnexió en entendre quines implicacions té muntar una empresa als Estats Units i d'aquí que hem fet aquesta presentació per vosaltres. Comencem amb un vídeo. How far are you going? About 30 years. Alguns de vosaltres heu vist aquesta pel·lícula? L'heu vista? Bueno, per mi aquesta pel·lícula és una pel·lícula que és important a mi, per nivell personal, perquè quan va sortir l'any 85 aquesta pel·lícula, jo somiava i visualitzava viure als Estats Units i viure precisament a Califòrnia. Llavors, doncs, bastants anys després, avui dia fa 17 anys, no, avui encara no, però d'aquí un parell de mesos, el 8 de juny farà 17 anys que visc a Califòrnia. L'any que ve farà més anys que visc a Califòrnia que no que visc aquí. Una de les coses que es veu en aquest petit tràiler és que, en aquest teaser, és que la nòvia del Michael J. Fox, del Marty McFly, el caràcter de la pel·lícula, li demana a quan vas, diu a uns 30 anys, i llavors es veu com el cotxe, la màquina del temps se'n va cap al futur i es veu l'horitzó i les línies de foc. Crec que és una bona visualització en la cultura americana, amb com funcionen els emprenedors americans, i dit els emprenedors, els inversors. El simbolisme d'això és important perquè moltes vegades ens trobem que moltes empreses o emprenedors volen anar als Estats Units però no tenen molt clar quina és la visió, què és el que volem aconseguir anant als Estats Units i muntant una empresa als Estats Units. Moltes vegades diu, que jo el que voldria és aconseguir finançament, jo el que voldria és aconseguir clients. Hem de ser més específics. I en aquest sentit, si una cosa he après durant tots aquests anys als Estats Units és que els americans tenen les coses molt més clares, normalment. S'ho planifiquen més bé, s'ho pensen més bé i tenen molt clar el com, el què i quan. Després, òbviament, quan un executa una cosa, les circumstàncies et van canviant i t'has d'anar adaptant en el context. Crear una empresa als Estats Units. Comencem a crear una empresa als Estats Units. Quines implicacions té crear una empresa als Estats Units? És bastant senzill crear una empresa als Estats Units. El sistema inclús és més fàcil que aquí, inclús més barat. Però té unes implicacions. Per què hem de crear una empresa als Estats Units? Si volem anar a fer negocis als Estats Units, per què hem de crear una empresa als Estats Units? Gairebé la majoria de les vegades hem d'acabar creant una empresa als Estats Units. Per què? Vosaltres us heu pensat mai, quan agafeu un passaport i us aneu a creuar una frontera, què és el que està passant en el moment que creueu la frontera o en el moment que demaneu un visat? El que passa quan tu amb un passaport demanes un visat i creues una frontera, entres en un contracte personal, tu com a persona, amb aquell país. El visat és un contracte específic amb unes restriccions específiques. Per exemple, jo vaig estudiar als Estats Units,
per tant vaig demanar un visat d'estudiant, i aquest visat era un contracte amb el país, i amb unes restriccions. Si incompleixo aquestes restriccions, se'm deixa molt clar que si jo treballo, per exemple, i estic fent una cosa que no és estudiar, amb les condicions que ells em posen, jo trenco aquest contracte i per tant ells tenen el dret d'expulsar-me del país i òbviament no tornar-me a deixar entrar. Per tant, és el mateix amb les persones no físiques. Quan una empresa de Catalunya, una entitat jurídica de Catalunya, fa negocis als Estats Units, està entrant en un contracte amb aquell país. I està entrant en un contracte en el qual no coneix les condicions. Llavors, què passa quan formem una empresa als Estats Units? Juguem a formar un contracte, en aquest cas amb un estat, perquè les competències mercantils són dels 50 estats federals que té als Estats Units, i entrem en un contracte, però en aquest cas entrem en un contracte amb les mateixes condicions que entraria qualsevol persona no física, qualsevol entitat que es creés als Estats Units. Per això és important formar una empresa, perquè si no exposem la nostra entitat, la persona no física, és a dir, l'entitat jurídica, la SL, la SA, el que sigui, directament als Estats Units. I aquesta entitat, aquest vehicle legal, no estava preparat per tot el context dels Estats Units. Estava preparat per al context d'aquí, però no per al context dels Estats Units. Llavors, a l'hora de crear una empresa als Estats Units, què fem? Creem una subsidiària d'una empresa catalana. No creem una empresa als Estats Units únicament, perquè aquesta empresa estarà controlada en més d'un 50% per l'empresa catalana. I per què fem això? Per crear una subsidiària, perquè volem que sigui una subsidiària. Perquè ja, com us deia, al moment d'agafar el passaport i entrar en un altre país, entrem en un contracte amb aquell país, i quan formem una empresa amb les mateixes condicions del país, li direm subsidiària perquè resulta que quan estem a nivell internacional estem creant una multinacional. I això té unes implicacions, i tots els països les tenen reconegudes. Té unes implicacions principalment fiscals, però també jurídiques. Per això volem crear una subsidiària, no una empresa americana, sinó una subsidiària. Què ens permet una subsidiària? Una subsidiària ens permet tenir una maniobrabilitat fiscal que d'altra manera la tenim restringida. Ens permet una protecció fiscal que d'altra manera no la tindríem. I quan una empresa que busca aixecar capital als Estats Units crea una subsidiària als Estats Units, s'ha d'assegurar que això estigui ben fet i que estigui feta perquè sigui atractiva per inversors, perquè si no, els inversors us demanaran de tornar a fer una altra empresa i això ja és un punt negatiu. Per tant, imprescindible a l'hora de crear una empresa als Estats Units que perquè sigui subsidiària el control estigui en mans més del 50% de les accions, és a dir, el control estigui en mans de l'empresa catalana. És importantíssim això, perquè si no ja no és una subsidiària, llavors és una joint venture, és un partnership, llavors tenim un actiu a l'exterior, però com que no el controlem ja no és una subsidiària. El que és molt important, hi ha diferents formes jurídiques als Estats Units. En principi, tots 50 estats tenen pràcticament les mateixes formes jurídiques, però les tracten diferent. Llavors, perquè una empresa sigui atractiva a inversors, perquè pugui entrar capital, ha de ser un tipus d'entitat jurídica que es diu una C Corp, és una corporation. Una C Corp és un vehicle legal, mercantil, que és separat de les persones, no es regula per dret societari, igual com es regulen les societats aquí, sinó que es regula per dret corporatiu. I jo no ho entraré en detall, perquè no soc advocat ni cal, però el que heu d'entendre d'aquí és que l'objectiu d'una C Corp és separar els accionistes de l'empresa. D'aquesta manera, els inversors obtenen la màxima protecció possible. Delaware és un dels estats, és un dels 50 estats federals, que s'especialitza, el seu gran atractiu d'aquest estat, és un estat molt petit, és potser com les comarques de Girona, la província de Girona, de gran. El seu objectiu és atraure entitats mercantils. Molta gent diu, Delaware és perquè és un paradís fiscal.
pot arribar a ser un paradís fiscal dins dels Estats Units, que és relatiu a això. La raó per la qual Delaware és l'estat preferent és perquè la protecció jurídica que ofereixen els seus inversors és la més alta que es pot aconseguir als Estats Units. Val? No és per cap altra raó. Val. Quan tenim una subsidiària als Estats Units amb les característiques que us acabo de descriure, l'hem d'operar. I us recordo que és una multinacional, perquè és una subsidiària que depèn d'una empresa estrangera fora dels Estats Units. És imprescindible que perquè les hisendes tant d'Espanya com d'Estats Units, en aquest cas, perquè operem dins de la llei, perquè les hisendes no ens molestin, o si ens molesten com a mínim ens molestin poc, és imprescindible tenir un acord de transferència de preus. Transfer pricing és un delicte d'evasió d'impostos. Quan una empresa controla la seva subsidiària i és multinacional, les hisendes no són tontes i ho saben, i diuen, no, però si tu vens a la teva empresa productes o serveis, com que tu controles aquella empresa a l'estranger i jo estic aquí a Espanya i no controlo el que passa als Estats Units, la primera sospita quina és? Tu controles els preus i les factures, per tant, estàs creant valor on més et convé per pagar menys impostos. És evasió d'impostos i tant als Estats Units com a Espanya això està penat per la llei. Llavors, per evitar això, què es fa? Es diu, no, jo estic operant la meva multinacional com si fos una empresa d'un tercer. Llavors es crea un acord, un contracte entre aquestes dues empreses, és a dir, que moltes vegades les dues firmes són les mateixes, perquè han de firmar les dues parts contractants, l'empresa dels Estats Units, l'empresa catalana, i a vegades és la mateixa persona que el firma. Però l'has de tenir, sembla absurd, però l'has de tenir. En aquest acord què es fa? S'acorda què és el que es facturarà als Estats Units i què és el que es facturarà a Espanya. I es busca un número que reflecteixi el que seria igual entre si fossin dues empreses terceres. Òbviament necessitarem un compte bancari, com que tenim una empresa allà doncs podem obrir un compte bancari. En alguns casos calen llicències municipals, depèn on operem, perquè tot i que creem l'empresa Delaware, nosaltres operarem amb jurisdicció Delaware a Califòrnia, a Texas, a Oklahoma, a Nova York o el que faci falta. Llavors, on estiguem caldrà obtenir una llicència municipal i caldrà disposar d'assessors fiscals, que es diuen CPA, Certified Public Accountants, i òbviament d'advocats. És importantíssim per poder operar que tinguem la comptabilitat i la fiscalitat bé, els contractes laborals que haguem de tenir al dia, i òbviament tot el que siguin contractes amb altres empreses que estiguin al dia, per això disposem d'uns advocats. Una vegada ens entren diners i he aconseguit un inversor, m'està invertint diners als Estats Units, fantàstic, premi, perquè la gran majoria d'empreses catalanes no ho aconsegueixen. Les franceses tampoc, les portugueses tampoc, les alemanyes tampoc, vull dir, no som diferents dels altres, només un percentatge molt petit aconsegueix aixecar diners. Què fem després? L'inversor americà voldrà controlar aquesta empresa, dirà jo entro aquí amb $500,000, $1 milió, $2 milions, el que sigui, segons la valoració, però dirà jo vull que els headquarters, jo vull que el centre de decisió, el control d'aquesta empresa estigui als Estats Units. Llavors què passarà? Hi haurà una nova valoració de l'empresa i la valoració es farà des dels Estats Units. Llavors què passarà? Que haurem de convertir en subsidiària el que ara és l'empresa l'empresa mare, l'empresa que controla aquella subsidiària als Estats Units. I això se'n diu fer un flip. Què ens passarà aquí? El primer que hi haurà és una carta d'intencions firmada per als inversors en la qual ens volen donar aquesta quantitat per una valoració. Segurament hi haurà una propietat intel·lectual important. Per tant, hi haurà d'haver un acord de llicència de la propietat intel·lectual. Encara que no tingueu patent, hi ha d'haver un acord de llicència, perquè sempre hi ha un know-how, sempre hi ha una marca, sempre hi ha alguna cosa que es considera propietat intel·lectual. I després d'això, què ens farà falta? Ens farà falta l'Stock and Shareholder Agreement. Això és molt important, perquè aquí es definirà amb quina sèrie els accionistes catalans, els accionistes d'aquí, és a dir, el que ara és l'empresa Headquarters a Barcelona, a Girona o allà on sigui de Catalunya, els inversors que hi han posat diners, els emprenedors que hi heu posat esforços i suor, teniu unes accions i voldreu que aquestes accions es converteixin en alguna cosa amb la nova inversió, la nova valoració. Llavors es farà el que se'n diu un Stock
en Shareholder Agreement, un acord d'accionistes i d'accions. Què hi ha en aquest acord? Molt senzill. El que es farà és que la sèrie A d'inversió inicial als Estats Units seran tots els accionistes que hi ha a l'empresa, a la SL o a la SA d'aquí. I llavors es farà una sèrie A2 o una sèrie B, que serà la inversió americana. Es farà un intercanvi d'accions, és a dir, que es diluiran les accions o el percentatge dels accionistes d'aquí, perquè hi ha una valoració nova molt més alta, i obtenim uns diners per aquesta a través d'aquesta segona sèrie, i es faran dos tipus d'accions, unes que es diuen common stock, que són les que controlen els vots de l'empresa i que tenen un valor nominal normalment molt baix, i unes que es diuen preferents, preferred stock, les quals no tenen dret a vot, normalment, però són les que cobren primer. Són les que cobraran primer en cas de que l'empresa es vengui o rebi una segona ronda o una tercera ronda d'inversió, en aquest cas. Llavors, hem d'anar molt en cuidado a veure què ens donen de common stock, que òbviament ens permet votar, i què ens donen de preferents. Perquè òbviament les preferents són les que cobren primer. Siguiente. Molt bé, quan tenim l'empresa muntada i si tenim oportunitat de fer el flip, el que hem de tenir en compte sempre és que als Estats Units necessitem un bon bufet d'advocats, sempre, contínuament, un bon assessor fiscal i com a mínim necessitem algun tipus de gestor o consultor, sobretot els primers anys, que ens vagi assessorant allà on no ens poden assessorar els advocats o els assessors fiscals. Penseu una cosa, un advocat als Estats Units és especialitzat en una cosa específica i no us assessorarà en res més, per això parlem de bufets d'advocats. Costen molts diners per hora, des de 500 a 600 dòlars per hora. Els assessors fiscals costen de 300 a 400 dòlars per hora i només ens podran assessorar en coses fiscals. Ningú us donarà un paraigua en el qual us assessorarà en general amb tot, només ho fan els consultors, com nosaltres o d'altres consultors que pugueu trobar als Estats Units. La figura del consultor és molt important, especialment els primers anys. Passem a treballar i viure als Estats Units. Treballar i viure als Estats Units vol dir que d'aquí l'emprenedor o part de l'equip d'aquesta empresa se'n vol anar a viure als Estats Units, perquè vol portar aquesta empresa als Estats Units, vol anar a buscar inversors, vol anar a buscar clients, etc. Molt bé. El primer que necessitaràs és un visat. Però encara que veiem el visat com no una figura d'immigrant, el que aneu a fer és a immigrar. El que aquesta persona anirà a fer és a immigrar. Els Estats Units té una demanda d'aproximadament uns 6 milions de visats cada any. 6 milions de persones sol·liciten anar a treballar als Estats Units o estudiar per períodes llargs als Estats Units. En realitat estem immigrant als Estats Units perquè ens estem traslladant d'aquí cap allà. Molta gent marxa amb la família i això, encara que no ho sembli, és més complex. Si sou individuals, si sou persones solteres individuals que no teniu família, que no teniu obligacions personals, és una mica més senzill. Però tot i així esteu immigrant, esteu fent un canvi no només de vivenda sinó de país i de cultura. Per tant, és una cosa important a les vostres vides. Aspectes que hem de tenir en compte. Immigrar. Vull anar als Estats Units. Què hi vaig a fer? Quins visats jo puc qualificar? Quin tipus de visat jo puc obtenir? Normalment en els visats s'ha de qualificar una persona i una empresa, perquè el que fem servir és l'empresa com a excusa per anar a treballar als Estats Units. No és que ens contracti algú i ens doni una feina, no és que anem a estudiar, sinó que el que tenim és una empresa, muntem una empresa als Estats Units, aquesta subsidiària que us estava explicant, i ens anem a viure als Estats Units. Llavors, l'empresa ha de qualificar i la persona ha de qualificar. El que passa moltes vegades? Que una persona qualifica per un visat, no qualifica per l'altre, i l'empresa resulta que qualifica per un altre, que no és el que qualifica la persona. Això passa, i no tenim masses opcions. Imprescindible. A l'hora de demanar visats, el que no podem fer és 2 mesos abans de voler venir als Estats Units intentar aconseguir un visat, perquè no passarà. No s'aconseguirà un visat en 2 mesos. Com a mínim jo recomanaria planificar un any abans.
Val? Però per començar a fer tràmits, jo recomano 6 mesos, però no menys de 4, val? Perquè us demanaran molta documentació que moltes vegades no es té disponible, s'ha d'anar a buscar, s'ha d'anar a un registre civil, s'ha de sol·licitar, i després ells òbviament fa la sol·licitud i ells òbviament es passen el temps que s'hagin de passar per aprovar-te aquest visat. Et poden demanar més informació, et poden fer esperar un mes, et poden fer esperar 2 mesos i després et donaran hora a una ambaixada a Madrid i hauràs d'anar a Madrid a una entrevista a buscar el visat. Per tant, com a mínim 6 mesos. Què és imprescindible? Planificar. Disposar ja de la subsidiària als Estats Units feta. Disposar d'un pla de negocis amb una viabilitat real d'obtenir algun tipus de resultat a mig llarg termini, perquè la renovació del visat serà subjecte als èxits que tingueu. Aquí, en aquesta sala, hi ha persones que han passat per això ja, i que s'han trobat que un dia no els renovaven el visat perquè no veig prou resultats. Explica'm-ho millor, m'has de convèncer. Ves a preparar aquesta informació, torna a demanar una altra cita a l'ambaixada de Madrid i al cap d'un mes et tornes a presentar allà. Però, de mentrestant, un mes aquí, 2 mesos aquí, esperant poder renovar el visat per poder tornar. Mentre tu ja tens una casa, potser tens una família que està visquent allà. Compte amb els visats. Us explico breument com funciona el sistema d'immigració als Estats Units. Hi ha 2 tipus de visats als Estats Units, els de no immigrant i els d'immigrant. Els de no immigrant es basen per operativitat. Vaig a estudiar, vaig a treballar per una empresa, m'he muntat una empresa, vaig a treballar per la meva empresa, etc. Aquests són els de no immigrant. Aquests te'ls donen relativament ràpid, com he dit, de 4 a 6 mesos, és l'ideal per poder-lo començar a sol·licitar, i és una mica menys restringit. Aproximadament entre 6 milions i 7 milions de persones demanen visats cada any i probablement al voltant d'uns 6 milions l'aconsegueixen. Per tant, diguem que 6 milions de persones visiten els Estats Units cada any com a no immigrants, els quals molts d'ells voldran passar a un procés d'immigració, perquè això d'haver d'anar renovant un visat cada 2, 3, 4 anys, els que siguin, òbviament és un pal. Cada vegada has de venir aquí, hem d'anar a l'ambaixada, hem de tornar a fer papers, hem de pagar un advocat que costa molts diners, hem de mirar a veure si qualifiquem, etc. Per evitar això, què hi ha? Hi ha una sèrie de visats que ens permeten immigrar legalment als Estats Units, allò de la Green Card, allò de la residència permanent als Estats Units. Doncs això, en el sistema d'immigració dels Estats Units, està més basat en la família. Es donen 470.000 residències anuals, aproximadament, de mitja, 470.000 anuals. La major part d'elles són per la via familiar. És a dir, tinc un fill, tinc un germà, tinc un pare, tinc un oncle, tinc una dona, una esposa, etc. Són de reunificació familiar. Al voltant d'uns 100.000 es donen per la via operativa, és a dir, tinc una feina, soc un atleta, etc. El procés és llarg, és un procés llarg d'espera perquè et poden dir sí, ja t'he provat el teu procés de residència, vostè ja pot venir a viure permanentment als Estats Units, però s'ha d'esperar que hi hagi un número de visat disponible i com que només en donem 470.000 l'any, hi ha moltes sol·licituds, perquè penseu que 6 milions de persones obtenen visats de no immigrant cada any, per tant imagineu-vos la cua que hi ha, doncs vostè s'ha d'esperar segons la preferència que li pertoqui. I aquesta preferència poden ser 2 anys, 3 anys, 4 anys, 10 anys, 5 anys. Mentrestant, què fa vostè? Quedis amb el visat de no immigrant, vagi renovant-lo i així pot anar visquent als Estats Units. Per tant, a la més mínima possibilitat que hi hagi, s'ha de sol·licitar la residència als Estats Units. Visats de no immigrant. Hi ha els de curt termini i els de llarg termini. Els de llarg termini són per 2, 3 anys normalment, o són per un any però es poden renovar 2, 3 anys, i aquests són molt restringits. Per exemple, el J1. El J1 és un visat de becaris. És per anar a fer unes pràctiques. El pots tenir una vegada a la vida i màxim 18 mesos. Però ens permet anar a treballar ja. Què passa? Quan algú no qualifica, com us he dit abans, per un L1, un E1 o un H1, què es passa? Primer demanem un J1, vens a fer unes pràctiques, però et permet treballar legalment als Estats Units, i tenim 18 mesos per veure si podem qualificar per un d'aquests. Què passa? El J1 és molt car, i moltes vegades
no tenim la possibilitat de qualificar per fer una beca. No podem dir-li al govern, vinga a fer unes pràctiques. Doncs què passa? Doncs que llavors ens n'anem a visats de turista o de negocis. El B1-B2 són visats per turisme o negocis. Ens permeten estar 6 mesos als Estats Units. Després hem de sortir. Aquests visats, tant el B1 com el B2, no ens permeten treballar i tenir una nòmina als Estats Units, però sí que ens permeten anar a muntar una empresa durant 6 mesos. Jo he de venir demà passat i vull estar-me 6 mesos als Estats Units muntant una empresa. Molt bé, demana un B1 i ho expliques. Dius, jo és que vaig muntar una empresa als Estats Units i vinc durant 6 mesos. Aquest és un visat que et permet guanyar aquells 6 mesos que necessites per planificar-ne d'aquest, per muntar la subsidiària, per poder qualificar per un d'aquests. El UBW és el Visa Waiver. El Visa Waiver és no demanar un visat perquè hi ha una excepció a no demanar un visat per als espanyols, en aquest cas, que és viatjar sense visat. Llavors tinc 90 dies amb els quals jo puc estar en aquest país i puc venir a muntar una empresa en 90 dies. Vinc per negocis o per turisme, però en aquest cas seria per negocis, i llavors aquí no cal demanar un visat. Es fa el que en diuen allò de l'ESTA, alguns que heu anat als Estats Units ja ho sabeu, no sé si es paguen $10 o $20, dura 2 anys i tu vens, agafes el bitllet d'avió que vols i vens 90 dies i tens 90 dies. Al cap de 90 dies, que has d'estar-hi més temps, vens aquí, t'estàs aquí una setmana o 2 setmanes i llavors si vols tornes a entrar i tens 90 dies més. Però això és curt termini. Llarg termini, què tenim per llarg termini? Doncs tenim 3 possibles visats. El millor visat és aquest. Els que pugueu qualificar per un visat així, aquest és el que heu de buscar. La transferència entre empreses, és a dir, als Estats Units diu, si tu treballes en una multinacional o tu dirigeixes o ets un executiu d'una multinacional, si tu has treballat durant els últims 3 anys, durant un any per aquesta multinacional, tu pots venir a treballar amb una subsidiària o amb una altra empresa relacionada, és a dir, controlada directament per aquesta multinacional. Com que formem una subsidiària, en realitat formem una multinacional, doncs aquest és un possible visat. Cal tenir una nòmina durant un any a l'empresa, en els últims 3 anys, o sigui 12 mesos de nòmines. És per posicions normalment de gerències, de supervisió o especialització, és a dir, qui pot qualificar per aquest visat? Doncs una persona que és un mànager de l'empresa. Un mànager de l'empresa ha de tenir unes característiques educatives i una experiència demostrable de 2-3 anys més o menys. Un especialista pot ser un enginyer, pot ser un desenvolupador de software, per exemple, algú amb una especialitat tècnica que ha treballat en aquesta empresa i que òbviament té la titulació i experiència per això. Per això us dic, la persona ha de qualificar també. Què ens fa falta? Tenir un pla de negocis o poder demostrar que els negocis que aquesta subsidiària està fent als Estats Units està funcionant. Hi ha ingressos o s'està desenvolupant partnerships o s'estan aixecant diners amb inversors, sigui el que sigui, s'ha de demostrar que aquesta és una empresa que està funcionant. Quines característiques té aquest visat? Depenent de si entrem com a gerent o si entrem com a especialista, ens el donaran per 1 o 3 anys. És renovable per 5 o fins a 5 o 7 anys. Ens permet demanar la residència, és a dir, ens permet passar allò que us deia de no immigrant a immigrant. I en el moment que tenim aprovada la residència, encara que no tinguem la targeta de residència, aquest visat és renovable indefinitivament fins que ens donin la residència. Una altra cosa important, si veniu en família, voldreu que la vostra parella pugui treballar, no? Dius, aneu a viure en un altre país, per tant seria interessant que pogués treballar. Amb aquest visat, la vostra parella, és a dir, la vostra parella d'un matrimoni real, d'un matrimoni, no d'una parella de fet. El govern federal dels Estats Units només reconeix els matrimonis entre un home i una dona i amb matrimoni, és a dir, casats. Per tant, si aquestes condicions es donen, la vostra parella podrà sol·licitar una vegada estigui als Estats Units un permís de treball. Després, si no podem qualificar per una L1, llavors ens anem a una visa de tractat, la E1, molt comuna per a empreses o empresaris que van a muntar una empresa als Estats Units. La E1 requereix que tingueu la mateixa nacionalitat que té l'empresa. És a dir, la subsidiària és espanyola, doncs el sol·licitant d'aquest visat ha de ser espanyol. És per posicions de gerència o especialització.
El gran avantatge d'aquest visat és que no requereix res més que, per exemple, jo sóc l'emprenedor, tinc uns diners, els inverteixo als Estats Units. O jo sóc l'emprenedor, tinc una empresa que fa compra i venda de serveis o de productes entre els Estats Units i Catalunya, en aquest cas, no? O Espanya. Tinc la mateixa nacionalitat que l'empresa i per tant puc qualificar. Val? Llavors, les qualificacions com a posició, si no tens una carrera, no passa res. Ho has d'explicar-ho, però no passa res. No és un requeriment com en l'altre visat. Aquesta és una gran avantatge. També cal un pla de negocis. Cal que el negoci existeixi, si no, no us renovaran el visat. Val? I, ojo, perquè aquest sí que ens permet, en alguns casos, obtenir la targeta de residència. Però en molts casos no us permet demanar la residència. En quins casos no us permet demanar la residència? Si vosaltres sou l'inversor. Si vosaltres sou accionistes de l'empresa, no podreu demanar la residència. Mai. Però podreu renovar aquest visat tantes vegades com vulgueu. La vostra parella podrà treballar mitjançant la sol·licitud d'un permís de treball, que normalment és molt senzill d'obtenir. Si d'aquests dos visats no qualifiqueu o no podem fer-ho, llavors ens n'hem d'anar amb el que diuen Specialty Occupation. Specialty Occupation és un visat molt conegut perquè és el visat que fan servir HP, Cisco, Google per portar gent sobretot de la Índia, enginyers sobretot de la Índia, de la Xina, a treballar a Silicon Valley. És la gran batalla. Només en donen 80.000 l'any. La major part d'aquests visats se'n van en aquestes empreses. La major part d'aquests visats. Per tant, podríem dir que 60.000 d'aquests visats quasi segur que se'ls emporten Google, HP, etc. General Electric. Per tant, les possibilitats d'obtenir-lo és complicada. Són per posicions especialitzades i tècniques. Les qualificacions han de ser de màster, de doctorat i a més amb 2 o 3 anys d'experiència. Aquest any s'han donat el mes d'abril. Es varen obrir l'1 d'abril les sol·licituds, com que les sol·licituds superaven per al 2 i 3 els 80.000 visats disponibles, per tant es farà una loteria, es farà un sorteig que no sabem com funciona, no en tenim ni idea, nosaltres no ho sabem, no és públic, per tant, és el que us dic, s'emportarà la major part d'aquestes grans empreses, i llavors en deixaran 20.000 que els sortejaran amb els altres 100.000 particulars d'empreses petites que ho han demanat. Per tant, què passa? El sol·licites a l'abril, no saps si te'l donaran, te l'han de sortejar, i no el pots obtenir fins al mes d'octubre. És a dir, el visat no es fa efectiu fins al mes d'octubre, no pots anar a l'ambaixada a buscar-lo fins al mes d'octubre. Permet la Green Card? Sí, és un bon visat, però no permet que la parella pugui treballar. Aquests són els 3 visats de no immigrant que ens permeten anar als Estats Units. Jo us recomanaria que si podeu qualificar per l'L1 i ho podem planificar una mica, si mai us ho plantegeu, que anem per aquesta via. Us faig una reflexió. Abans d'immigrar penseu-ho bé. Els costos dels visats valen diners. Cada visat val entre 5 i 7.000 dòlars. Entre advocats, papers, sol·licituds, viatges. Cada vegada que fem un visat costa això. Potser un advocat us dirà que en val 3.500, però després no us diu els costos que heu de pagar al govern dels Estats Units. Compte amb això. Immigrar és caríssim. No ho sembla, però ho és. Canviem de casa, ens anem a un altre país, ens en voldrem endur coses. Si tenim família i hi ha fills, voldrem que els fills vagin a una bona escola, voldrem veure quines possibilitats té el nostre fill d'anar a una escola, voldrà dir que haurem de buscar un barri que hi hagi bones escoles, etc. Hi ha un xoc cultural. Contínuament nosaltres portem empreses allà i empresaris. Jo encara no he vist ningú que s'hagi escapat del xoc cultural. Si no heu viscut als Estats Units abans, tindreu un xoc cultural. Durant 6 mesos, un any, estareu integrant-vos en aquella cultura, la cultura del negoci, la cultura social, etc. Per tant, ens ho hem de pensar bé abans d'immigrar. I aquestes preguntes que us poso aquí, després en tindreu còpia d'això, és una bona manera de dir, a veure, què soluciono anant jo als Estats Units? Moltes vegades és més fàcil dir, podem contractar algú local? És possible? Algú que ja ens pugui començar a obrir negoci? Doncs sí, i a vegades és una solució més econòmica, més senzilla i més ràpida
que potser en un any, any i mig, ens permet després immigrar, si realment volem immigrar als Estats Units. Però, insisteixo, cal reflexionar. I sempre anar acompanyats d'un bon advocat d'immigració. Hi ha molts advocats d'immigració i molta gent que diu que fa papers per immigració que no són advocats. Jo vaig fer aquest error. I aquests errors que us estic intentant evitar, molts d'ells els he fet jo i m'han costat molts diners o m'han costat molts maldecaps. Cercar inversió. Jo vull anar a buscar finançament als Estats Units. No, tu vols anar a obtenir finançament als Estats Units. Jo no vull sentir que vaig a buscar diners als Estats Units, vull sentir que anem a obtenir diners als Estats Units, perquè anar a buscar diners als Estats Units no s'obtenen mai. L'actitud ha de ser, vaig a obtenir una inversió als Estats Units. Us explico com està la situació. La situació és la següent. Aquest gràfic d'aquí és l'últim trimestre del 2012 pel que fa a inversions de venture capital, és a dir, inversió estructurada. Aquí podeu veure les regions on s'està invertint més. En l'últim trimestre del 2012 es van invertir 2.537 milions de dòlars a Silicon Valley. 790 milions és el que vindria després, que es van invertir a New England. New England és on hi ha Boston, Massachusetts. Per tant, on s'inverteixen el 40% de tots els diners de venture capital als Estats Units. Aquesta xifra no varia gaire, es podria ensenyar ara el trimestre 3 del tercer trimestre del 2012 o del 2011, sempre ronda el 40%. A vegades és un 40 i pico, a vegades és un 35 i pico, però sempre ronda aquest. Aquestes proporcions no canvien mai. On volem anar a buscar diners? Anar a buscar diners on creiem que els aconseguirem. Això és el primer, els hem d'obtenir. Nosaltres anem a obtenir diners, per tant hem de saber on anem. Per tant, la regió geogràfica és important. No vol dir que anar a Boston no estigui bé, però hem de veure, d'entrada ja sabem que hi ha menys diners, d'entrada, i hem de veure amb què s'inverteix a cada zona geogràfica. Amb què s'està invertint? En aquests moments el Venture Capital està invertint principalment en el que en diuen la fase d'expansió. És a dir, no estan invertint en empreses noves. I quan muntes una empresa als Estats Units, muntes una empresa nova. És una startup nova als Estats Units. Tot el que has fet a Europa et serveix a tu, però no serveix per obtenir diners als Estats Units, perquè l'inversor no ha vist que dins del mercat dels Estats Units hagis evolucionat. Per tant, compte amb això. L'empresa comença de nou als Estats Units. És important saber-ho, això. Si anem a buscar Venture Capital, mireu on estan invertint. Mireu on estan les Startup Seed. És on inverteixen menys del 3%. Per tant, segurament Venture Capital no és el que anem a buscar als Estats Units. Encara que aquí ja tinguem diverses rondes de finançament i que hem aconseguit capital risc aquí, segurament quan anem als Estats Units hem de pensar que som una nova startup o que som un early stage. Llavors, compte a l'hora d'anar a buscar Venture Capitals. Potser sí, potser no. Hem de veure si realment estem més en early stage, més cap early stage, que no a startup. Seqüències. Què són les seqüències? Les seqüències és l'ingrés de diners que fan els inversors. Una sèrie A pot estar dividida en diverses seqüències. Fixeu-vos que on es posen més diners són les primeres seqüències. És a dir, quan s'ha decidit que es farà una sèrie B o una sèrie C, i és la primera vegada que inverteixen, penseu que un Venture Capital farà les primeres seqüències d'aquella sèrie, però després segurament no voldrà fer les següents. Què vol dir això? Que quan s'hagin acabat aquests diners haurem d'anar a aconseguir altres inversors, si realment estem escalant i realment no estem encara en un moment de sortir, és a dir, de vendre l'empresa. Voldrà dir que haurem d'anar a buscar un altre Venture Capital, perquè el nostre el més probable és que no vulgui invertir en altres, no vulgui repetir amb nosaltres. Potser perquè no estem fent les coses bé, potser perquè l'altre diu m'agradaria que entrés un altre inversor. Però sigui quina sigui la raó, hem de tenir-ho en compte. Sectors. En quins sectors s'inverteix més? Software. Software és on més estan entrant els diners. Fa molts anys que aquest gràfic us podria ensenyar els últims 10 anys, podríem anar trimestre per trimestre els últims 10 anys i és aproximadament així.
Venture Capital principalment inverteix en software i biotecnologia, i a partir d'aquí ve tot l'altre. Software pot ser, la major part de les empreses TIC són software. Què voldrà dir això? El que us acabo d'explicar. Si no inverteixen en early stage i el que muntem és una startup americana, quan anem allà, voldrà dir que haurem d'anar a buscar els diners amb uns altres inversors, una mica menys estructurats que els venture capital, que són els angels. I els angels cada vegada estan més estructurats i estan més organitzats. I cada vegada inverteixen més diners. Jo recordo que fa uns anys les rondes d'un àngel podien arribar a 1 milió i avui dia estan arribant als 2 i als 3 milions. En aquest mapa el que veieu és el tercer trimestre del 2012 i el que veieu és les regions per número d'inversions. Això no són diners. Per tant, Califòrnia s'emporta el 21% d'aquest tipus d'inversions de business angels, i el sud, en aquest cas, seria el que guanyaria amb un altre 20%. El que passa és que si ens ho mirem amb el punt de vista de diners, veurem que Califòrnia s'emporta el 28% i la resta està una mica repartit, tenint en compte que el següent que vindria és Boston. Això és per alguna cosa ja més early stage. Quins sectors? Per número d'inversions, veuríem que les dades són bastant consistents, veuríem que el sector internet és el sector que més número d'inversions obté. Seguit del sector salut. El sector salut és un sector molt segur per un inversor, normalment, ja té poc risc perquè el metge hi va a tothom i tot el que sigui alguna cosa que saben que cobraran segur perquè hi ha companyies de seguros o per exemple perquè el govern paga les despeses mèdiques, és un mercat segur. I el que segueix després, i si això ho tingués ara que no ho tinc aquí, des de fa uns anys veuríeu que no és així, que en els últims anys el que és mòbils ha començat a pujar molt. Hi ha una relació entre això i això. I quasi els posarien al mateix lloc, avui dia. Però aquests són els tres sectors: telecomunicacions, internet i salut. Si ens ho mirem per diners, veure que tampoc es quedaria gaire, 23% i 23% en salut, principalment és el mateix. Si tornem enrere, veurem que els números tampoc canvien gaire. Mirant aquestes dues gràfiques veureu que en internet segurament és on s'inverteixen, les inversions que es fan són més petites. A veure, els inversors, els business angels, seed, és a dir, capital semilla, 34%, 39% startups, això és per muntar la startup, com que ja la munteu, en principi aquí no entraríeu, vosaltres podríeu entrar en aquí, i early growth, és a dir, quan ja tinc clients, ja tinc usuaris, ja tinc alguna cosa que està funcionant una mica, llavors puc entrar en inversions d'early growth. Fixeu-vos que el 45% de les empreses amb les quals inverteixen els business angels no tenien ingressos en el moment que la inversió es va fer. Distribució. Què és el que busca un business angels? Un business angels te dirà que vol un retorn del 50%, com qualsevol inversor, però la realitat quina és? La realitat és que el que obtenen normalment, aproximadament és al voltant d'un 20%, al voltant s'acosta al 30%, però deixem-ho amb un 25%, per ser conservador. Per tant, es busquen retorns d'un 25%. Però si tu li dius que li donaràs un retorn del 25%, com que n'hi haurà un altre que dirà que li dona el 50%, que segur que el seu negoci li donarà el 50% de retorn, el més probable és que se'n vagi amb el del 50%. Per tant, una de les coses que hem de fer als Estats Units sempre és exagerar. Si nosaltres creiem que podem retornar amb el negoci un 25%, hem de dir que podem fer un 50%. Les principals fonts d'inversió, en la majoria de casos, avui no parlaré de private equity, no hi ha temps, però si algú vol fer alguna pregunta a private equity ho feu. Passem d'Angels a Venture Capital. Hem muntat una subsidiària als Estats Units, hem fet unes miques de negocis, els Angels ens donen diners, són diners privats,
no són molt estructurats, tot i que els àngels cada dia s'organitzen en grups i inverteixen en grups, i normalment podem arribar amb rondes de molt pocs diners, seria això, $25.000 serien ja capital seed, que segurament aquí ens ho podríem saltar, però hauríem de mirar d'anar entre el mig milió i els 2 milions, i en alguns casos podríem arribar als 3 milions, segons la valoració de l'empresa. Això és el que fan els business angels. El venture capital, què fa? El venture capital inverteix a partir de 3 milions, per tant, com a mínim hem de demanar-ne 5 o 6, no podem anar amb un venture capital i dir-li jo és que només necessito $1 milió, no li fas cap favor. El venture capital està invertint diners que venen de la borsa, són diners que surten de la borsa, són hedge funds normalment, és com tenen els fons els venture capital. Què passa? Aquesta gent estan administrant un portfoli potser de $100 milions. No volen tenir 100 empreses invertides, no poden, no tenen temps de treballar això. Per tant, què fan? Volen de 10 en 10, de 5 en 5, volen tenir un número que puguin realment treballar-lo. Llavors, no podem anar amb un venture capital i demanar-li $1 milió, però no li fem cap favor. Ell vol sentir que és una inversió que pot admetre 5 o 10 milions o inclús 20 milions. Aspectes a tenir en compte. Només entre el 4 i el 5% de les empreses que hi ha a Silicon Valley arriben a obtenir una ronda de finançament. Hi ha empreses de tot el món. O sigui, anar a muntar una startup, una subsidiària a Silicon Valley, està de moda. Tens França, Alemanya, tens la Índia, tens la Xina, tens l'Europa de l'Est, molts països de l'Europa de l'Est, tens Japó, tens Corea, tothom està muntant subsidiàries al Silicon Valley. Per tant, hi ha competència, i com que hi ha competència, hem passat del 6% d'empreses que podien obtenir finançament al Silicon Valley, ens estem acostant al 4% ara mateix. No és per desanimar-vos, es pot aconseguir, però el que no podem fer és anar amb una maca d'ou. Però jo al principi us he dit, el que hem de pensar és obtenir finançament, no anar a cercar finançament, perquè si cerques no el trobes. L'has d'anar a obtenir, vol dir que li hem de donar a l'inversor tot allò que necessita. Jo parlo amb grups d'inversors tant de business angels com de venture capital gairebé cada setmana. I em diuen el que busquen. És que estic buscant això, ara estic buscant això, necessito això. Jo no et presentaré un inversor si no tens el que està demanant. Però no té temps. No té temps per mi, no té temps per tu, no té temps per ningú. Però si jo sé el que busca i construïm el que busca, li podem donar el que busca. I li podem dir, tinc alguna cosa que pot interessar. A partir d'aquí entrem amb una probabilitat més alta del 4 o el 5%. Això és l'estadística final. Però si li donem a un inversor el que busca, tenim unes probabilitats segurament del 30, del 40 i fins i tot diria del 50%. Penseu que cercar diners costa diners. Hem de muntar una subsidiària allà, hem de muntar un negoci, l'hem de fer créixer, li hem de donar unes mètriques i hem de construir allò que ens permeti estar a un 50% de probabilitats a l'hora de presentar-nos davant d'un inversor per aconseguir que ens inverteixi. L'altre que és molt important i que ja suposo que he desmentit amb la major part de la presentació és que un inversor americà inverteix als Estats Units, no fora dels Estats Units. Que hi ha alguna excepció que algú m'ha explicat alguna vegada, que hi ha hagut algun inversor americà que ha vingut aquí, el que ha vingut és a comprar una empresa i se l'ha emportada. Perquè ha vist alguna cosa i ha dit no, et conec, tinc una relació amb tu, m'interessa, mira, deixa això aquí i vine allà. Això ha passat poder una vegada. Però un inversor americà no vol invertir fora dels Estats Units, vol invertir als Estats Units. Per tant, no ens en podem escapar, hem de tenir una empresa, una subsidiària muntada allà, l'hem de fer créixer, hem d'estar al mercat dels Estats Units, hem d'estar presents allà, i l'emprenedor hi ha de ser-hi. Una cosa és que al principi, el que us deia, envieu algú o contractem algú local, per exemple, i després acabeu immigrant. Però finalment voldran invertir en aquell que ja ha començat i que ha fundat l'empresa. Per tant, els que penseu que voleu anar als Estats Units, a Silicon Valley o a Boston, allà on sigui, i que voleu instal·lar-vos allà, que voleu obtenir finançament allà, haureu d'anar a viure allà un moment o altre, si voleu obtenir finançament. Per tant, imprescindible, subsidiari als Estats Units, i tenir-la a punt. Hem de tenir, com a mínim, un deal sheet. Un deal sheet què vol dir?
hem de tenir pensada una valorització, que jo aconsellaria que s'exagerés moltíssim, que és quines preferents teniu pensats donar-los, quines condicions teniu pensats de fer. Això s'ha de fer i això ha d'ocupar una pàgina. Hem de tenir un bon executive summary o una bona presentació que s'entengui. No us passeu amb la ciència, no us passeu amb l'enginyeria, els inversors no són enginyers, per la qual cosa no els emmaregeu amb això. Ells el que volen veure és, senzillament, com fareu negoci, com escalaràs el negoci. Aquesta és la clau. El pitch ha de ser adequat. El pitch ha de ser adequat, què vol dir? Que et faran moltes preguntes. El pitch no és jo t'entreno a fer un elevator pitch i fas l'elevator pitch. Això és per quan vas a fer networking. El pitch és que quan et posi davant de l'inversor en una reunió i et faci 3 preguntes, te'n faci 3 més. I quan n'ha fet 6, te'n faci 6 més. I aquella reunió duri una estona més que no 2 minuts perquè l'inversor ja li ha respost la pregunta malament. I quines preguntes fan? Ara ho veureu. Ara us ho ensenyaré. Heu de tenir un business plan, heu de tenir un advisory board, és a dir, heu de tenir contactes, heu d'haver desenvolupat contactes amb gent del sector que us aportin, que creguin en el vostre projecte, noms coneguts si pot ser, heu de tenir una mica d'èxit als Estats Units, hem de tenir una mica de vendes, usuaris, hem de tenir alguna cosa que sembla que funciona i l'advisory board ja pot servir de referència. Però quan poso referències aquí el que vinc a dir és que el que heu fet a Europa també pot servir de referència, ens pot ajudar. Però és que jo a Europa ja hi tinc marcat. Què és recomanable tenir? Una patent. Si no tenim una patent, doncs una marca registrada amb un valor alt, és a dir, usuaris. Tots aquests que treballeu amb aplicacions mòbils heu de tenir usuaris. Heu de tenir facturació, no pot ser que tot sigui model freemium. El primer que em diu un inversor, i m'ho van repetint contínuament, és que me venen amb aquests models freemium i em posen una tarifa de conversió del 20%, que ja sabem que no és possible. Hem de veure un model de negoci, hem de veure que el model de negoci pot funcionar, que forma part d'un mercat que és creixent, que hi ha possibilitats de créixer. Hem de tenir bons partners, vull dir, si tenim un software, un Microsoft, un SAP, un Google, totes aquestes empreses tenen programes de partnerships, hem de buscar un partnership amb aquestes empreses. Inversors, no pot ser que només tinguem family, friends and fools, no? Hem de tenir algun inversor que us hagi exigit alguna cosa abans, algun resultat, ja sigui en aquest cas a Europa. Jo he aixecat capital a Europa, tinc un grup inversor més o menys professional, però que ja li ha donat resultats, etc. A lo millor, si realment us agafen en sèrio, voldran parlar amb aquests inversors. I compte, si teniu 3 inversors, busqueu algú que parli anglès, que pugui, prepareu-los. Els agrada molt invertir en el que en diuen matching funds, és a dir, si ja hi ha un inversor a l'empresa, els agrada molt sentir que hi haurà un altre inversor que repetirà o un inversor nou que ho ha aconseguit que també està interessat. Això és molt interessant, per això sí que si estàs amb unes probabilitats del 40-50%, quasi si tens un altre inversor interessat te posa el 80% això. Un equip de negocis que sigui adequat, un equip tècnic que sigui adequat als Estats Units, històries d'èxit i fracàs, si heu fet empresa abans i no han anat bé, que les puguis explicar, que sàpigues el que ha passat, per què no van anar bé. Si en teniu moltes que no van anar bé, expliqueu-ne una només. Abans d'anar a buscar calés, penseu que cercar calés val diners, que l'empresa ha de seguir funcionant, no pot ser que el líder de l'empresa estigui tot el dia buscant diners. L'inversor es posarà supersospitós. Dirà, això és que no has fet bé, no estàs administrant bé els diners, això és que no t'estàs administrant bé el temps. No pot ser que el líder de l'empresa estigui buscant diners contínuament. Una altra cosa que veig a vegades és que veig 4 o 5 co-founders. No hi ha líder a l'empresa. No cal que busqueu cap inversor. Hi ha d'haver algú que lideri, i aquest líder ha de tenir unes característiques. I algú d'aquests 4 co-founders ha d'agafar aquesta posició i ha de tenir unes característiques de líder. Hi ha cursos de leadership, hi ha coaching, hi ha la tira de coses, si algú és un enginyer i no es veu capaç de liderar però li agradaria fer-ho, entrena't, fes el que hagis de fer, però algú ha de liderar l'empresa. Els inversors, com us deia abans, busquen que els diguis que això hi guanyaràs 10 vegades en 2 anys. És igual si els estàs dient una bola, ja volen que ho facis, perquè si exageres significa que ets un bon venedor, significa que
que tu creus, que si no aconsegueixes un 60% de retorn, poder n'aconseguiràs un 30%, que és el que realment normalment reben. Les 27 preguntes que es fa l'inversor. Algunes d'aquestes preguntes la resposta pot semblar fàcil, però no ho és. Quin problema es resol? Quina és la solució? Per què m'ha d'importar a mi? Quina és la raó per la qual algú ho comprarà? Quina és la mida del mercat? Què s'ha fet per validar-lo? Què es podrà fer per accelerar el creixement de l'empresa? Tu potser li donaràs un model de negoci, però ell després et demanarà què podríem fer per accelerar-ho això encara més. Com guanyarà diners l'empresa? Quin és el model de negoci? Com guanyaré diners jo? Com me tornaran els meus diners? Qui és l'expert a l'equip? Qui és el líder? Per què haurien d'invertir jo amb tu? Què heu pensat fer per motivar i apostar per tu? Què heu fet en el passat? Que em doni referències? Podria parlar amb els inversors de la teva empresa? O els inversors que tens en aquesta empresa, els altres inversors? Amb qui competeixes? Com els guanyaràs? Quin pla estratègic de mercat tens? Quin és la teva avantatge competitiva? Quins són els tres avantatges competitius? Tens una patent? La tens registrada als Estats Units? No la tens registrada als Estats Units? Per què? Quants diners necessites? Com els gastaràs? T'aniràs a l'IKEA, compraràs taules de l'IKEA o t'aniràs a una botiga de mobles de disseny i tindràs una oficina impressionant? Quina és la teva estratègia de mercat? Ets un bon líder? Pots ser realment el líder d'aquesta empresa? Per quant de temps penses quedar-te de líder en aquesta empresa? Quines són les dificultats? Quines barreres tens? Com les superes? Què més et preocupa? Per què no dorms a la nit? Què és el que no et deixa dormir a la nit? Amb què somies? Et faran preguntes així. Quina és la teva estratègia de sortida? Quan tens pensat vendre l'empresa? Quin retorn em puc esperar? I aquí és on li has de dir 60 o un 70%. Quina relació tens amb els possibles compradors d'aquesta empresa? Si per exemple tu voldries que la teva empresa te la compri Google i penses que Google podria ser un fantàstic comprador, explica-ho, per què i quina relació hi tens. I tot això que us dic és viable. Si vas a treballar amb un equip, els equips de Google, per exemple, tenen molta independència per fer els seus propis projectes. Si tu treballes, per exemple, amb un tema de geologia, una empresa que faci mapes o alguna cosa així, segur que estaria interessantíssim que anessis a parlar amb algú de Google Earth, però no per vendre-li l'empresa, sinó per conèixer-la i per dir-li jo estic fent això, què estàs fent tu? Doncs jo estic desenvolupant ara un projecte per Google Earth per poder mirar la quantitat d'aigua que hi ha a cada lloc. És un projecte d'hidrologia. Ostres, doncs jo crec que estic fent una tecnologia que pot ser interessant, parlem, anem-nos coneguent. Això és aquest tipus de relacions. Els inversors volen que tinguis aquest tipus de relacions, que t'hagis espavilat. I serà l'equip de Google que et coneix que voldrà comprar la teva empresa. Perquè ja t'ha vist treballant un parell d'anys, 3 anys, ha vist que has aconseguit mercat, has vist que el que fa té valor, i diuen, voldries venir a treballar en el meu equip? Sí, vale. I llavors se'n va i va demanar diners. I diu, hi ha una empresa que m'agradaria comprar. Necessitaria 10 milions de dòlars. I diu, vale, pensem-ho, mirem-ho. I potser li donen 10 milions de dòlars per comprar tota la teva empresa. 2, 3, 4 anys de feina. En fi, jo us deixo que feu preguntes.